Aquest sentiment aviat va fer lloc a la irritació i aleshores aparegué com per la meva ruïna final irrevocable l'esperit de la perversitat. D'aquest esperit no en fa cap cabal la filosofia. Amb tot, no estic pas més segur que la meva ànima existeix del que ho estic, que la perversitat és un dels impulsos primitius del cor humà. Una de les primàries, indivisibles facultats o sentiments que donen direcció al caràcter de l'home.